L'origen de Noves Sendes té nom i cognoms propis. Alfredo Piquer, fundador de Cartonatges La Plana, empresa destinada a la fabricació d'envasos i embalatges de cartró ondulat situada a Betxí. Alfredo, una persona compromesa, emprenedora i avançada al seu temps, per a qui els valors i el comportament ètic era més important que cap altra cosa, va pensar que si havia tingut èxit en la seva activitat empresarial, això li demanava assumir una responsabilitat en l'entorn social en el que l'empresa havia pogut prosperar. Sense la col·laboració de familiars, amics i veïns, el seu projecte no haguera estat possible. Tenia una oportunitat per a compartir inquietuds i beneficis que havia aconseguit en l'empresa. Amb el consens de tota la família Piquer, naix l'any 2001 la Fundació Noves Sendes. Van eixir unes inquietuds, en general, entre tots els germans, també incentivades un poc per mon pare, n'hi ha que dir-ho, d'utilitzar els recursos que era capaç de generar l'empresa per a revertir-los un poc en atendre d'alguna forma aquest entorn en el que s'havia desenvolupat l'empresa i, per tant, assumir una responsabilitat social per destinar part dels beneficis a una activitat de tipus social i cultural en l'entorn. Creada a l'origen com una fundació empresarial, Noves Sendes, organització sense ànim de lucre, té per objectiu contribuir al foment de la responsabilitat social i el compromís cívic a favor de la comunitat, mitjançant estratègies de participació, generació de recursos, el foment de l'educació en valors, la solidaritat i el compromís ciutadà. El seu primer projecte va prendre forma a Nicaragua, gràcies al qual es va facilitar l'accés a l'educació de xiquets i xiquetes de famílies sense recursos. Tallers en les escoles i amb les famílies, sensibilització ambiental, consum responsable i comerç just, buscant constantment formes d'actuació. En el seu afany de lliurament a la societat betxinenca i a la seva comarca, Noves Sendes va decidir convertir-se en una fundació cívica i obrir les seues portes a la participació de tots els sectors de la població, socials, culturals, educatius i d'altres. Nosaltres, des de la Fundació, una cosa que ens preocupava bastant era com connectar en la gent del poble i en les necessitats del poble. I entonces vam començar a ficar en marxa algunes ferramentes o alguns instruments per a poder arribar un poc a aquesta participació. Des de 2007 està obert en el local de Noves Sendes un centre cívic per a la població on es desenvolupen activitats on qualsevol persona pot apropar-se per conèixer-ho i col·laborar, on també participen altres organitzacions del poble. Avançant en aquest procés d'implicació col·lectiva, es decideix obrir-se a la comunitat desvinculant l'òrgan de govern de l'empresa fundadora i creant un patronat participat pels diferents sectors de la societat. L'any 2009, Noves Sendes signa un conveni amb la Fundació Bertelsmann per tal de convertir-se en fundació cívica. Avui Noves Sendes compleix tots els requisits del Fons Global de Fundacions Cíviques. D'una banda, pretén millorar la qualitat de vida de totes les persones d'una zona geogràfica definida. Amb la seva independència econòmica i l'obertura del patronat, aconsegueix no trobar-se sota el control o la influència d'altres organitzacions, governs o donants i al mateix temps està dirigida per un òrgan representatiu de la comunitat a la que s'adreça. Noves Sendes també treballa amb el fi de recolzar a altres organitzacions de caràcter no lucratiu, de recaptar contínuament contribucions d'un ampli espectre de donants, en la seva majoria locals, i ajudar a altres persones i entitats del seu àmbit d'actuació a aconseguir els seus propis objectius filantròpics o de ciutadania responsable. Participar en tot un seguit d'activitats associatives i de dinamització de la comunitat és un altre dels requisits fonamentals d'esta fundació, sense oblidar desenvolupar unes polítiques i pràctiques democràtiques i transparents en relació amb tots els aspectes de la seva activitat. I per tal de donar a conèixer tota aquesta activitat, la Fundació té l'obligació de rendir comptes davant la comunitat i informar regularment al públic en general sobre els seus objectius, les seues activitats i la seva situació financera. Així és Noves Sendes, una fundació al servei de la comunitat que treballa per uns valors que arranquen des de la seva pròpia creació i amb uns fins de compromís amb la societat. Dins dels fins estatutaris hem incluït el buscar la participació ciutadana, empresarial i institucional en la Fundació
buscar processos i mitjans per a implementar aquesta participació i fer-la eficaç. El Patronat de Noves Sendes, fidel als seus principis, està format per una àmplia representació de la societat local, comarcal i provincial. El patronat està format per diferents col·lectius en diferents formes de pensar, en diferents formes de ser. Això fa que enriqueix molt al patronat, perquè si únicament n'hi ha una sola veu, un sol pensament, una sola direcció, això fa que empobrís molt al patronat. Farà que en aquestes veus que tenim, que representa no únicament associacions del poble, sinó a l'àmbit universitari, com és representant de la Universitat Jaume I de Castelló, farà que el diàleg i totes aquelles cosetes que en el patronat se vol reflexar i dur a terme, farà que siga enriquidor i dinàmic. La Fundació Cívica té en ment treballar per la gent. Això vol dir que abarca des de projectes que podrien anar fins i tot a nivell internacional, projectes que van més enllà de les nostres comarques i projectes, evidentment, que treballen en el nostre entorn més pròxim, com és el nostre poble de Betxí. Dins del poble de Betxí pot treballar des de projectes dedicats a la joventut, projectes dedicats a la gent major, a les ames de casa, als llauradors, als xiquets i xiquetes, etc. Pense que la Fundació pot fer molt bona feina per la nostra gent, per la nostra comarca i, evidentment, pel nostre poble. Noves Sendes és una fundació del poble i per al poble, encara que el seu àmbit d'actuació va més enllà de Betxí. Així, en el seu desig de cooperar en el desenvolupament de la comunitat, ha obert nous camins de participació social. La pedra angular de Noves Sendes és la participació ciutadana, sent i facilitant un punt de trobada, un centre cívic per a tots els ciutadans, per a promoure i donar suport a les iniciatives socials i a la difusió cultural. La Fundació també té com a altre pilar bàsic de la seva idiosincràsia la col·laboració amb la comunitat educativa, raó per la qual ha signat un gran nombre de convenis amb institucions i altres organismes públics i privats. Noves Sendes arriba més enllà de l'àmbit comarcal i per això fomenta la cooperació al desenvolupament, aproximant la població a les realitats dels països empobrits i fomentar actituds solidàries. La Fundació promou també la responsabilitat social cercant i generant recursos de diverses procedències de la comunitat per a destinar-los a la pròpia comunitat, oferint als particulars i a les empreses dels voltants l'oportunitat d'implicar-se en les necessitats sentides dels ciutadans. La societat civil pot participar en la Fundació de diverses formes, no? Evidentment, venint ací, enterant-se de lo que estem fent, coneixent-nos, participant en les activitats. Noves Sendes és la primera fundació de la Comunitat Valenciana en pertànyer a fundacions cíviques d'Espanya. A més, forma part de l'Associació Espanyola de Fundacions y de la Coordinadora Valenciana de ONGs de Desenvolupament. La creación de un centro cívico, creo que fue en el 2007, en cuyo centro cívico era precisamente participación a la ciudadanía de Betxí. Y se orienta, creo, para el tema de incluso orientación de padres, orientación de profesores, e implicación de toda la ciudadanía de Betxí en los asuntos públicos. Para nosotros es un ejemplo bastante importante de lo que consideramos que es la participación ciudadana. El acercamiento de los ciudadanos a la administración y de la administración a los ciudadanos. Sempre molt més lluny del demà, que ara ja s'acosta. I quan creieu que arribeu, sapigueu trobar nova senda. Com diu la cançó de Lluís Llach, en Noves Sendes volem anar més lluny. I quan pensem que hem arribat, volem tornar a començar, perquè la nostra meta és fer este camí apassionant de participació social.
una nova senda s'obri davant nosaltres. El que volem és que ens acompanyen en aquest recorregut on la teua participació és molt valuosa. Noves sendes. Obrint camins de participació social. Sereu de